França només es podrà salvar si aconseguim que torni la monarquia absoluta. Que no, que tornin els jacobins. Ja la monarquia absoluta no, que sigui la monarquia parlamentària. Menudo follón. Anem a veure, qui mane aquí? Nosaltres. Ja, i vosaltres sou el directori. Tampoc cal que aixequis la mà cada cop que parlis. És que vinc d'una escola privada i això es nota. Us puc fer una crítica, però no s'ho prengueu malament, Sempre que sigui positiva, no en teniu ni puta idea de portar un país. Ja està, ja parla l'espavilat. Fes-ho tu? No, fes-ho tu. No m'ho diguis 2 cops que ho faig. A veure, però tu qui ets? Es poden dir les coses, però sense tocar, mantenint distàncies i tal. Sí, però qui ets? Que no em toquis. T'ho estic dient per les bones. Que qui ets? Je suis Napoleó. El Consolat, 1799-1804. El cop d'estat de Napoleó va tenir el suport de bona part de la burgesia. La seva intenció no era tornar a l'antic règim, sinó consolidar els principis moderats que havien inspirat la revolució de 1789. L'any 1799, el general va ser nomenat cònsol i es va inaugurar el Consolat, que es va caracteritzar per un govern personalista i autoritari. Napoleó pretenia posar fi a la inestabilitat política dels anys de la Revolució, consolidar alguns dels principis revolucionaris i fomentar la reactivació econòmica, mitjançant un govern que representés els interessos de la burgesia. Doncs no està malament el general Napoleó aquest, no? Tu què opines, Maria Lluïsa? No me'n fio ni un pèl, amb aquest se li en va el cap en qualsevol moment i es posa a envair Europa. Mira que ets exagerada, Maria Lluïsa? El nou sistema polític no preveia la separació de poders ni incloia la declaració de drets, a la Constitució del 1800. Les llibertats van quedar molt limitades i es va imposar la censura per controlar l'opinió pública. Veus, què te dic? Què te dic jo? Aquest general és un sobrat i un prepotent i què passa? Per reordenar i centralitzar l'administració de l'Estat es van crear les prefectures, que feien complir les ordres del govern a les províncies i es va reformar la hisenda. Amb l'objectiu de crear una elit de funcionaris per a l'administració, es va impulsar l'ensenyament amb la creació dels liceus, que eren les escoles de l'Estat. També es va permetre el retorn dels exiliats que acceptessin el nou ordre i es va signar el Concordat per restablir les relacions amb l'Església, trencades després de la desamortització. Recordeu? L'elaboració d'un codi civil va pretendre regular la convivència entre els ciutadans. Així mateix, per estimular l'economia, es va elaborar un codi de comerç. Es va crear el Banc de França i es va emetre nous bitllets bancaris. L'Imperi Napoleònic, 1804-1815. A partir del 1803, Napoleó va iniciar la conquesta d'Europa. Ai, crec que m'ha sentat malament algun croissant. I el 1804 es va fer coronar emperador pel papa. L'organització d'un gran exèrcit i l'ús de noves tècniques militars li van permetre derrotar les monarquies europees. Tomaré posiciones el primero. Y obligaré a los rusos y a los austríacos a luchar donde yo quiero. La victòria napoleònica a Austerlitz, el 1805, sobre els dos emperadors, els Àustria i Rússia, va marcar el moment àlgid de la superioritat napoleònica. Caballeros, que el gran ejército ataque.
Y música en cabeza, ya no tenemos que ocultarnos. ¡Sult! Dispuesto a encabezar la carga, Sire. Siempre es hermosa cuando empieza. Alguns territoris conquerits van ser incorporats a França i, en altres casos, es van crear estats satèl·lit governats per francesos. Ulala, quin país més bonic. Això és Portugal? Esto es España. Vale, me el quedo. L'any 1808, França va envair Espanya i Josep Bonaparte, que era el germà de l'emperador, va ser coronat rei. En 1811, l'imperi napoleònic es trobava en el seu zènit. S'estenia des d'Alemanya fins a Espanya i, llevat de la Gran Bretanya, bona part d'Europa estava sota el control de França. Les conquestes napoleòniques van generar una doble reacció en els països ocupats pels exèrcits francesos. D'una banda, l'abolició de les monarquies absolutes i la supressió dels drets feudals van despertar les simpaties dels grups liberals de tota Europa. ¿Qué queremos? La caída del antiguo régimen. ¿Estáis seguros? No. D'altra banda, la invasió d'un exèrcit estranger, la violència indiscriminada dels seus soldats i la submissió als interessos de França van generar un fort sentiment antifrancès entre la població dels països ocupats. Vete a tu casita, gabacho. Els exèrcits napoleònics van sotmetre per la força les nacions ocupades i van col·locar al seu tro familiars de Napoleó o generals seus, del seu exèrcit. A més, van afavorir els interessos materials de França, cobrant impostos, fer negocis, apropiar-se de les riqueses, reclutar soldats. Tot això va provocar el sorgiment de moviments de resistència a la invasió i va despertar un fort sentiment patriòtic a Espanya, Polònia, Alemanya i Itàlia. La derrota de l'emperador. La impossibilitat de conquerir Rússia i de sotmetre Espanya va marcar el declivi de l'imperi napoleònic. Els exèrcits imperials van ser derrotats definitivament a Waterloo per la Gran Bretanya i Prússia el 1815. Después de 9 terribles horas, la victoria cae finalmente del lado de los aliados, pero a un terrible coste. Al acabar el día 18 de junio de 1815, 40.000 hombres y 10.000 caballos yacen muertos o heridos en el campo de batalla. Després de la derrota, Napoleó va abdicar i fou desterrat a l'illa de Santa Helena, on va morir el 1821. Quin avorriment! M'estic morint de fàstic.